Bona tarda a tothom. Bé, del plenari d'avui només vull comentar uns petits punts, simples, simples comentaris, del punt, per exemple, que hem tingut el primer punt de l'ordre del dia, que era, el, com si diguéssim, la congelació de la paga extraordinària de l'organisme de Roquetes Comunicació, hem votat en contra, ja ho van manifestar també en l'altre punt, que era de tots els treballadors de l'Ajuntament. Creiem que és una mesura desafortunada i que el que provoca és que hi haguem famílies que passin dificultats. Per tant, evidentment, hem votat en contra d'aquest punt. Després dels altres punts, voldria comentar més que res el tema dels convenis que s'han aprovat avui, de, en el tema d'esports, el conveni en el club de futbol, en el club de vòlei. Hem votat a favor, perquè el que aquí es tracta de que la quantitat que ja vam pressupostar que els doniguen, que la cobriguen, però bueno, ja vam manifestar en els pressupostos anteriors, que són d'aquestes quantitats que avui reben, que no estem conformes en aquestes quantitats. Creiem que s'han S'han devallat massa, el pressupost de l'Ajuntament sabem que ha anat a la baixa, però concretament ells ara mateix estan rebent un 50% menys del que rebien fa dos anys. I no creiem que sigui un govern equitatiu, quan en el seu moment el que van fer ells va ser pujar-se les seves pròpies retribucions, només si féssim números, ja els he fet alguna vegada, i podríem dir que en el que cobren de més l'alcalde i l'equip de govern, doncs aquestes entitats, concretament el futbol i el voleibol, podrien estar rebent la mateixa quantitat que rebien fa dos anys. No és equitatiu pujar-te tu les teves retribucions i després tenir que baixar les entitats. Hem votat a favor perquè avui el que es tracta és que almenys aquesta quantitat la cobriguen. Però ja vam dir-ho als pressupostos i a veure, creiem que s'ha de ser una mica més coherent en aquests temes. De l'altre conveni que s'aprovava avui, en el senyor Cova, que hem votat en contra, l'explicació no és que li tinguéssim mania ni res, simplement és que creiem que aquesta persona ja ha arribat al màxim en, la seva, en el seu esport, creiem que el que l'Ajuntament el que ha de fer és promocionar, promocionar la gent que comença, ajudar els que comencen i creiem que donar una persona sola 1.500 euros en aquest cas creiem que és excessiu. Quan hi ha associacions d'aquí roquetes, com he nombrat la de l'Alzheimer, la del Parkinson, que reben només 400 euros hi ha entitats doncs, com són els del futbol, això que aglutinen molta més gent, evidentment han de rebre més diners, però que una persona sola rebi 1.500 euros, en aquests temps que estem, quan aquest senyor ja ha arribat al màxim, en la, seva, en la seva especialitat creiem que és excessiu, per tant, hem votat en contra. De la resta dels punts, doncs, la veritat, ja només cal que mireu el plenari, no em cal destacar res més, simplement vull aprofitar per a felicitar-vos els Nadals, que acabésseu de passar aquestes dates el millor que poguésseu, en companyia de família, dels seus estimats, que acabésseu l'any bé i, si podem, entre tots, que el començéssim encara millor. A veure si el 2013 ens deparà més bones coses que el 2012 i mirem de ser positius. Gràcies.